Presentem la vida quotidiana a Sitges en els anys 1880-1920. Per aquells temps, Sitges començà a organitzar-se com a poble. Aquí tenim el carrer d'en Bosch amb el palau dit del rei Moro, deixalla d'una civilització remota, i l'estudi Vidal, història moderna. Vet aquí la vall, que resumeix uns temps i des d'on la vila s'abocà cap a nous destins. Els primers artistes, batlle Amell a la feina. Joaquim de Miró, de conversa amb el vell doctor Benaprés. Els dos personatges tenen al fons l'antic castell. Diem adéu a aquelles nobles pedres que sucumbiren a un trist destí. Arredossat al castell, el mercat. Al fons, el nou edifici de l'Ajuntament ja nascut sense gràcia. L'encant el trobem en les abundants faldilles, en les barretines, en les paneres del peix, en el crit de les venedores. El viu, noies! Aquesta és la primera barca que sortirà del mar tota olorosa.